Hola, sóc l'Anna Paradís, lectora de català a la Universitat d'Oxford. Hola, sóc l'Ares Llopnaia i sóc la lectora de català a la Universitat de Cambridge. Us presentem la nostra comunicació, fer recerca en i amb la xarxa, estudi empíric i proposta per a l'ensenyament de la negació en català com a llengua addicional. Es tracta d'un projecte en col·laboració amb estudiants de la xarxa Llull que tenen diferents llengües inicials. En la comunicació presentarem els resultats de l'anàlisi i també una proposta didàctica amb eines i recursos per treballar la negació a l'aula de llengua. Amb moltes ganes de veure-us per fi en persona aquest estiu a les jornades.